Així són les primeres pautes de la història del meu repertori lingüístic. Com molts valencianoparlants, un cervell criat en valencià i enriquit a poc amb altres llengües del món. No recordo haver après la nostra llengua veïna perquè vaig rompre en la meva vida de manera natural. Durant la infantesa, artistes com Manu Chao, Robe i Fito cantaven al cotxe de mon pare mentre anaven de viatge. Tota aquesta banda sonora es va veure reforçada per llibres, pel·lícules i estius a casa de ma tia, que havia migrat al sud de la península, allà on el castellà sona diferent. Un primer contacte amb el bilingüisme innat que des de ben menuda... diguem-ne que és complicat d'assolir. Inclús ara en l'adolescència, quan sembla que les idees s'ordenen a l'interior del meu cap, m'acompanya una poesia reivindicativa que s'escriu moltes vegades en aquesta llengua, que al cap i a la fi forma part del meu ser. No va ser fins que un virus es va tancar amb clau a casa que la meva curiositat lingüística es va despertar. Vaig trobar un refugi a la cultura anglesa i a la música nord-americana, que el món es presenta com universal i grandiosa. Fins ara, la llengua que més temps d'estudi m'ha furtat i per la que més he lluitat per aconseguir els meus certificats de nivell. A més, el meu institut em va proposar estudiar una segona llengua estrangera. Fa uns mesos em trobava damunt d'un avió amb els meus companys de classe direcció a França, on toparem amb una forta i prestigiosa tradició francòfona. La meva sort va ser conèixer una meravellosa corresponsal que tenia ganes d'aprendre de mi i de tot el meu context sociocultural. Aquest estiu, però, no m'ha fet falta moure'm per entendre que no totes les llengües del món disposen del valor que mereixen. Se'm posaren els pèls de punta quan vaig sentir els artistes asturians i valencians donant les gràcies als organitzadors d'aquell concert per permetre la comunicació i la difusió de les seues llengües maternes, quan vaig escoltar un fil de veu esgotat per repetir-se una vegada més. Va ser per a mi un senzill acte que definia l'angoixós conflicte lingüístic mundial. Un simple cop d'atenció capaç d'encendre la flama d'estimar i mantindre viva la meua essència, la llengua que fa bategar el meu cor, un codi lingüístic que la meua iaia va defensar amb tant de coratge i que jo abraçaré fins al final dels meus dies.